soc el Quiqui, cap de colla de Castells de Poble-sec, estem al concurs de Tarragona i anem a fer el 4 de 8. Te'n recordes de no tocar? Castellers del Poble-sec intentaran el 4 de 8 i els Castellers de Terrassa intentaran el 4 de 8. Colles, podeu iniciar els vostres castells. Vinga, Cucu! Pau! Som-hi! Dan, Dan! Ole, ole. Vinga, va, segons. Sí. Va, acostem-nos, bordegalsos, tothom, va, apartem-nos. Bé, Cucu, Dan. Vinga, som-hi, terços. I quarts, quins. Vinga, nena, a tope, Ángel, no te muevas más, Ángel. Ángel, no te muevas más. Hola. Venga, va, terços. Vale, Gerard, estàs bé? Un pèl entrat, ens obrim, d'acord? Pau, no te'n vagis cap al Dan. Recte. Quim. Bé, som-hi quarts, 15 a la pinya, canalla. Aquí qui ets, terços, no ens movem d'aquí. Vale, colla, som-hi, quarts. Vinga, Gerard, quiet aquí, Vinga, entrarem quarts. Aquí terços mantenim aquesta mida que és la que hem de treballar, Vinga, no t'entris, Gerard, entrar a quarts. Som-hi, quins. Vinga, va, treballem-ho i això, No t'entris, Gerard. Va, segons, qui ets aquí. Arribaran quins, a quarts. Bé, bones mides, mantenim-ho aquí. Som-hi, quins, dosos, som-hi. Vinga, entrar, quins. Suau, ben suau. Vinga, Irene, som-hi. Quins col·locats, Va, mantenim-ho aquí, colla. Bé, qui ets aquí? Vinga, quintes obertes. Som-hi, Joana. Vinga, entraran dosos. Bé, força aquí, va. Molt bé. Dosos entrant. Bé. Vinga, Irene. Bé, nois, mantenim-ho aquí, Dosos col·locats. Vinga, colla, fotem-li canya. Passarà Irene. Vinga, Irene, va. Tranquils, colla, va. Vinga, Joana Fineta. Vinga. Va, colla, hem d'apretar aquí ara, Vinga, aleta. Vinga, sortida. Suau. Bé, colla, bé. Suau la sortida. Vinga, quintes, treballem-ho. Oh, merda!